Amb la nostra nutricionista, una setmana més, parlem de temes que tenen a veure amb la nostra alimentació més saludable. Avui el tema és el cafè. Clàudia Presas, molt bon dia. Molt bon dia, Mercè, com estàs? Doncs molt bé, i amb ganes de parlar d'aquest tema, que em sembla que és la primera vegada que el toquem i interessa moltíssim a la població, crec. Sí, perquè hi ha moltíssims amants del cafè. Doncs I és la beguda més consumida del nivell mundial, així que segur que hi ha molts interessats i interessades. Doncs anem a parlar del cafè i de tot allò que hem de saber sobre el mateix. En quins formats podem trobar-lo? Doncs hi ha depèn de en què ens fixem, hi ha diversos formats. Un seria en gra, diguéssim, que és on conserva millor les seves propietats, i l'altre seria molt, que aquí sí que és veritat que perd una miqueta les propietats per estar en contacte amb l'aire, tot i així a nivell nutricional doncs, també seria interessant. També depèn de les espècies, si és per exemple aràbica, doncs té una miqueta menys de cafeïna i té un gust una miqueta més dolç. En canvi l'altra espècie, que és la robusta, que és doncs, més cafeïnada i amb un gust una miqueta més amarg. I també va depenent del torrat que en fan. Hi ha el natural, que no tindria afegits, hi ha el torrefacte, que també es troba molt sovint, i aquí sí que hi ha sucre afegit, i hi ha la barreja, mescla, no? Podem veure-ho sovint, que aquí també té sucre afegit. Quina seria la quantitat recomanada de cafè? Per adults aproximadament seria màxim 3 al dia. És veritat que per embarassades o en lactància seria màxim 1-2 al dia i evidentment amb infants evitar. El que passa és que a vegades quan la persona se va acostumar al cafè va pujant, no? Comença per 1, després van fer 2, 3, 4, fins a vegades 7 al dia, que hi ha moltes persones que consumeixen. Quin seria el millor moment per poder prendre'l i beure'l? Clar, si es pren el cafè per despertar-se, que és molt sovint, no?, la persona que s'aixeca i de seguida fa un cafè, idealment, el moment ideal, diguéssim, seria esperar unes 2 hores després d'haver-se aixecat. Per què? Perquè així doncs, no es consumeix el cafè quan el cortisol està més elevat, sinó que tornem a fer l'efecte de despertar-se quan el cortisol va baixant. I, evidentment, si no volem que el cafè afecti el son i puguem descansar perfectament, idealment seria evitar el cafè a partir de les 5-6 de la tarda, també depenent una mica de la persona en quina hora se'n vagi a dormir. Però clar, això també varia una miqueta també depenent de com afecta aquest cafè a cadascú. És justament el que t'anava a preguntar, no? Perquè hi ha persones que li afecta molt la cafeïna i en canvi a altres molt poc o gens fins i tot. Sí, la veritat és que la cafeïna s'absorbeix per complet uns 45 minuts després d'haver fet el cafè. Però hi ha persones que li afecta molta estona aquesta cafeïna i altres persones que li afecta molt poquet o gens. Però aproximadament pot arribar a afectar unes 3, 4 hores, 5 hores després d'haver-se fet el cafè. I varia moltíssim depenent del metabolisme. Algunes persones metabolitzen el cafè molt més ràpid, la cafeïna vull dir, molt més ràpid. La tolerància, no? Depenent també de si pren cafeïna regularment, doncs pot ser que es desenvolupi una tolerància més elevada. També depèn del pes, de l'alçada, de la genètica, també influeix en la cafeïna, en el procés d'aquesta cafeïna, i de l'estat de salut. Algunes condicions mèdiques també poden afectar la sensibilitat de la cafeïna i, evidentment, l'edat també pot influir. En adults més majors poden ser més sensibles a la cafeïna que les persones joves. Llavors, cadascú és un món depenent de si afecta més o menys aquesta cafeïna. Aquí hi ha molta controvèrsia també a l'hora de parlar de que si hi ha beneficis o no de prendre el cafè. Què ens en dius d'aquest tema? Clar, aquí hi ha diverses cosetes a comentar. Hi ha el tema dels polifenols del cafè, que poden tenir un efecte positiu, i hi ha moltes persones que són amants del cafè doncs, que fan molta referència a aquests polifenols, perquè es relaciona amb la sensibilitat a la insulina.
La insulina ens ajudaria a agafar aquest sucre que corre en sang quan hem menjat alguna coseta que en té, no? Com pot ser aquesta glucosa que es troba a hidrats de carboni, el sucre mateix seria una glucosa, la fruita, les verdures. Llavors es veu que està relacionat en un menor risc a desenvolupar aquesta diabetis tipus 2, que seria aquesta diabetis que no tenim de petits, sinó que ve un cop som més grans i va molt lligat als hàbits alimentaris. I també hi ha un polifenol del cafè que també es presenta en el cafè descafeinat. No només seria, això dels beneficis que estem parlant, no només serien del cafè cafeinat, sinó que també estarien en el descafeinat i també té efectes hepaprotectors, per tant ens ajudaria a nivell de fetge. I també el consum del cafè regularment està associat a un menor risc de la malaltia de Parkinson, de la depressió i també de trastorns cognitius. Llavors hi ha forces beneficis que estan relacionats amb aquest consum del cafè i també amb malalties cardiovasculars i una menor mortalitat a nivell de cor, amb malalties cardíaques. Llavors es veuen molts beneficis, és veritat que sí que aquí parlem d'un consum moderat de cafè, com dèiem, aquestes 2-3 vegades al dia com a màxim. I ja que l'has anomenat, el cafè descafeinat, hi hauria molta diferència respecte al cafè? La diferència principal és que no té cafeïna, no és que li treguin la cafeïna, sinó que hi afegeixen un component en el cafè que desactiva, per dir-ho així, aquesta cafeïna que tant afecta a persones més sensibles. I aquí la recomanació també podrien ser un màxim de 2-3 o podríem allargar una miqueta més? Es recomana igualment 2-3 perquè el cafè de per si, tot i no tenir aquesta cafeïna, també a vegades pot suplir altres aliments o altres begudes, com pot ser l'aigua. És a dir, moltes vegades la persona acaba fent cafès i acaba no beguent tanta aigua com hauria. I el cafè, tot i que té una part d'aigua, no ens hidrata, ens deshidrata. Per tant, les persones que facin també més cafès al dia que 2-3 o que vagin fent cafès al llarg del matí, per exemple, aquests 3 cafès estiguin concentrats al llarg del matí, no han d'oblidar que han de prendre aigua igualment. Encara que sigui descafeinat o sigui cafeinat, que hi prenguin aquesta aigua igualment, perquè encara que tenen la sensació que es van hidratant, perquè és una beguda, no fa aquest efecte. I hem parlat dels seus beneficis i si parlem dels possibles efectes adversos, en trobem? Actualment no hi ha evidència prou consistent associada al cafè i la salut, diguéssim, a nivell d'efectes adversos. A menys que, sí que és veritat que està relacionat que hi ha efectes adversos relacionats amb embarassades i també amb el risc de fractura per dones, sobretot. No obstant, és important també valorar cada cas, és a dir, depèn de la persona de forma individual, podríem observar que sí que pot haver-hi algun efecte advers en diferents persones o diferents patologies que seria més negatiu per la salut, no? Però a nivell general no hi ha prou evidència científica per relacionar cap efecte advers a part dels que hem comentat, amb dones embarassades i risc de fractura. Ara sí que et faré 2 preguntes, que potser no tens les dades aquí sobre. Tu saps més o menys la població, amb quin tant % estaríem parlant que consumeix cafè i quin podria ser el país que més en consumeix? Doncs no ho sé, però sí que és la beguda més consumida a nivell mundial. Imagina't. Sí, abans que l'alcohol seria el cafè. Que a vegades pensem que l'alcohol va per davant, però no, és la beguda més consumida a nivell mundial i cada cop hi ha més persones que prenen més cafès al dia. És a dir, és una beguda que està molt, molt normalitzada i molt associada també als esmorzars. Clar. Inclús està tan acceptada a nivell social que ja diguem quedem per fer un cafè. No diguem quedem per fer un te, ni una beguda energètica, ni una aigua, ni un suc, no? Ja estàs inclús dintre del vocabulari per poder quedar amb algú. Per tant, està tan incorporada i tan popularitzada que inclús està dins d'aquest vocabulari.
Doncs molt bé, Clàudia, no sé si vols afegir alguna última cosa avui parlant d'aquest cafè que tots més o menys, en menor o major grau, n'acabem consumint. Uns ja estem dins aquest terme, no?, de 2, 3 màxim al dia, i en canvi altres el multipliquen o fins i tot tripliquen. Sí, la qüestió és disfrutar-lo, gaudir-lo, però sí que és veritat que amb mesura, ja pot ser amb llet, amb gel, amb una beguda vegetal, al sol, no? Podria ser de moltes maneres, perquè per moltes persones també és el seu moment de plaer diari i també és una mica aquesta reivindicació de que no només és les propietats o què ens aporta, que evidentment doncs, si podem triar un cafè de qualitat, doncs molt millor, però també doncs, és aquest benefici, més enllà dels nutrients, que moltes persones associen el cafè doncs, en aquest benestar, a aquest moment de tranquil·litat i aquest moment per si mateixos, no? I això també, aquesta part de nutrició també és molt important de tenir-la en compte. Fantàstic. Clàudia, doncs quedem per fer un cafè. Fins a la propera. Exacte. Molt bon dia. Adéu-siau. Adéu-siau. Gràcies. Gràcies.